El pàdel a Catalunya els últims anys realment ha crescut moltíssim. Jo crec que les bases d'aquest esport i de l'èxit, diguéssim, són que és molt fàcil d'aprendre, és a dir, amb un nivell d'iniciació ja pots jugar i divertir-te, però a més el que et permet és una progressió fins a l'infinit, diguéssim, que seria el pàdel professional. Els últims anys ha crescut moltíssim, tant a nivell amateur com professional. Nosaltres que vivim una mica més en l'àmbit professional, crec que realment està fent un boom. Cada cop la gent entrena més, cada cop la gent es professionalitza més amb aquest esport. Per poc que sàpigues ja pots intercanviar quatre cops, ja pots començar a jugar a algo i a poc és un esport molt, molt agraït el tema tècnicament també, perquè a base d'anar practicant, d'anar fent classes, d'anar jugant, augmentes el nivell amb molta facilitat i això, vulguis o no, en plena, el fet de poder continuar jugant, de continuar practicant i veure que millores. És molt sociable, és un esport que, bueno, el haver de jugar dos contra dos sempre, doncs són quatre persones, és molt sociable. Aleshores, també aquí també hi ha intervingut molt les dones. El pàdel femení és un dels esports que té més quantitat de dones, diguéssim. El que és el pàdel de les edats de 30-50 anys és un èxit total i absolut. I què te diré jo, a nivell de federació, el circuit català de la Federació Catalana de Pàdel és de llarg el millor de tota Espanya. Per tant, vull dir, aquí gaudim d'un molt bon estat de salut del pàdel. S'ha de satisfer una demanda d'instal·lacions, perquè hi ha una demanda de practicants que no existia, perquè és un esport jove a nivell de Catalunya. Aleshores, hi ha realment una construcció i un boom. Avui inaugurem aquestes pistes municipals de Salt. No hi ha ajuntament que no estigui mirant de instaurar el pàdel al seu municipi. A veure, jo crec que és molt important que els que ens dediquem a la cosa pública seguim una mica quines són les necessitats i quines són les voluntats de la ciutadania. Si resulta que un esport que està amb un creixement espectacular és el pàdel, el fet doncs, que des de la Unió de Federacions Esportives doncs, ens plantegessin com a complement a la seva activitat, a la seva implantació ja a Salt, la presència en unes pistes de pàdel, per nosaltres ha sigut fantàstic. Salt no tenia cap pista de pàdel i aquí la instal·lació que tenim, que és un poliesportiu molt dels més importants que administra la Unió de Federacions, ens faltava això. I ha fet una inversió petita, però per nosaltres és gran. Aquí igual, al voltant de Girona, hi ha més de 50 pistes de pàdel, per tant és un esport que està creixent, que arribarà a tenir en un parell d'any més de 30.000 llicències. Penso que mirant al futur podem ser optimistes. Jo penso que s'estan sentant unes bones bases perquè s'estabilitzi. Vull dir, jo crec que encara queden uns anys de progressió i llavors vindrà una curva recta que ens mantindrem.